Bé, doncs bon dia a tothom. Comença aquesta jornada sobre fundacions polítiques europees amb aquest lema d'actors claus en la promoció de la democràcia, o aquesta pregunta que ens fem, no? Aquesta és una jornada organitzada diguéssim per l'ELF, per l'European Liberal Forum, per la Swedish International Liberal Forum i per la Fundació CADDEM. La primera cosa que hem de fer és agrair al Parlament Europeu, a la seu del Parlament Europeu a Barcelona, que ens hagi proporcionat aquest magnífic local que sempre ens deixa per poder fer algunes de les nostres activitats internacionals. La Fundació CADDEM participa en general en els fòrums internacionals a través de l'ELF o bé a través de l'ENOP, que és aquesta xarxa internacional també de fundacions polítiques europees, i que justament la setmana passada estàvem a Palerm, un seminari també internacional, en el qual discutíem d'un aspecte que és col·lateral, diguéssim, el que avui comencem a treballar aquí, que és aquesta col·laboració també nord-sud i el desenvolupament polític i l'ajuda i cooperació que pot haver-hi entre un lloc i l'altre. La pregunta és pertinent, no? Quin és el rol de les fundacions polítiques? Potser abans ens hauríem de fer la pregunta quin és el rol que podem tenir en la construcció de la democràcia, no? Però no en relació al sud, sinó amb nosaltres mateixos, no? Ho dic perquè nosaltres aquí tenim una certa tendència a tenir una superioritat exagerada sobre el que, diguéssim, la qualitat de la nostra democràcia en relació a altres zones del món. I de fet, si pensem bé, fixin-s'hi que només fa 37 anys, 36 anys, que Grècia, Portugal i Espanya estaven sota una dictadura. I d'això no fa... Són només 3 dècades. En 3 dècades, aquests 3 països, que per cert són 3 països que estan en una situació econòmica bastant complicada, estaven sota una dictadura. I si parlem dels països de l'est, des de l'any 1989 només han passat 22 anys. I des de la caiguda del mur, des de la dissolució de la Unió Soviètica, n'han passat 20, no? Perquè això era el 1991. Per tant, també tenim un problema greu de construcció de la democràcia en l'espai de l'Europa de l'Est. Per tant, el problema no està només en les primaveres àrabs, per dir-ho així, que és el que ara surt a tots els diaris. Això és un problema generalitzat a tot el món. Si pensem en Amèrica Llatina, doncs ara mateix acaben de produir-se unes eleccions a Nicaragua que caldria veure fins a quin nivell són democràtiques, però si pensem en Cuba no cal ni dir-ho, és una dictadura com un piano, per dir-ho així. Però si parlem d'Àsia, el gran país que és la Xina, doncs és una dictadura, per molt que tingui un sistema de mercat, social de mercat, en diuen, però no deixa de ser una dictadura. I si parlem de Birmània, doncs 3/4 del mateix, i si parlem d'alguns països de l'Àfrica, doncs no cal dir que l'altre dia pensava que es va morir el líder del moviment rebel de Biafra de l'any 1969 de Nigèria, i la veritat és que tota aquella zona continua sent una zona conflictiva des del punt de vista de la construcció del que és la democràcia. Per tant,
em resisteixo a plantejar el problema de la qualitat de la democràcia des de la perspectiva de les primaveres àrabs, perquè això seria fals. Seria fals, absolutament fals, perquè no és veritat. Això forma part, és una part dels problemes, diguéssim, que ens podrem trobar, no? Perquè la violentació de la democràcia és, diguéssim, generalitzada, no? Si aquesta petita descripció que els he fet, no?, del que és els països occidentals o els països de l'est d'Europa, que responien a una certa lògica, que era la de la Guerra Freda, tot s'ha de dir, no?, i per tant, que era d'aquesta tensió entre els dos bàndols, es desfà en un moment determinat, però no ha resolt un problema que continua sent el mateix, que per cert és un problema que des de la Revolució Francesa fins als nostres dies és el gran problema de la democràcia, que és el de la representació, de la participació i del compromís del ciutadà en la construcció d'una societat democràtica. Per tant, quins són els grans problemes que se'ns plantegen i que de fet hem de discutir aquí i arreu? És el problema de la qualitat de la democràcia, és el problema del pluralisme i el respecte al pluralisme, és el problema de la corrupció, és el problema del model de societat i és el problema de la participació i representació dels individus en l'espai polític. Tots els moviments que es produeixen a tot el món tenen com a epicentre la mateixa reivindicació, que és com els individus participen i poden condicionar la presa de decisions polítiques. És a tot arreu que passa això. Si de cas, el problema que tenim en un lloc i en un altre és com aproximar-nos cap aquí, per dir-ho així. És veritat que en el cas, diguéssim, occidental, la crisi econòmica actual ha accelerat molt, ha fet molt visible aquesta idea als moviments que aquí es diuen del 15M, a Nova York es diuen Occupy Wall Street, a un altre lloc es diuen d'una altra manera, però ens plantegen sempre el mateix problema de qui pren les decisions en una societat democràtica. I és evident que el que acaba de passar a Grècia i a Itàlia no ajuda gaire precisament a prestigiar la democràcia, perquè no és gaire normal substituir governs elegits democràticament sota la pressió d'una entitat superior que d'altra banda té uns dèficits de qualitat democràtica bastant importants, com és la Unió Europea. Per tant, tenim un problema, acabarem tenint un problema, potser no el tenim ara d'una forma clara, però l'acabarem tenint a la llarga. Perquè aquí a Catalunya i al conjunt d'Espanya la gent celebra molt que s'hagi encarregat el Berlusconi, perquè tothom li té una mania serval, diguéssim, no? Tothom li sembla un fulano estrafolari, extravagant, que li agraden excessivament les dones. Per tant, es fan des de judicis morals, per dir-ho així, fins a judicis polítics. Però la realitat de la realitat és que aquest senyor cau, no exactament amb els mecanismes normals com hauria de caure un govern. L'altre dia llegia un article al The Guardian que parlava sobre Tunísia, d'un analista, i deia el problema del que està passant al nord d'Àfrica és un problema també que té a veure amb la no acceptació en un moment determinat dels resultats electorals que es van donar, per exemple, a Algèria. I això és real. Algèria, l'any 1991, guanya una opció islamista
que l'exèrcit algerià, que per cert era una dictadura, decideix que no era acceptar-la. D'allò en deriva una guerra civil, d'altra banda, que dura fins a l'any 2002. I aleshores ens veiem atrapats en una mena de, diguem-ne, de dicotomia que és perversa, que és o optem per l'islamisme o optem per la dictadura militar. Per l'islamisme radical, vull dir, no? Per l'islamisme radical o optem per la dictadura militar. Això és pervers, quedar-se entrampat amb aquesta dicotomia, no? Sembla que el que està passant aquests dies a Tunísia mateix, al Marroc, a Egipte ahir, que és la presència d'un islamisme moderat, no?, que accepta les regles del joc, diguéssim, democràtic de les majories i minories, no?, que no imposa unes formes de comportament general al conjunt de la població, sinó que accepta el pluralisme, doncs potser canvia una mica la situació. Però vaja, mai se sap, perquè recordo que a l'Iran, en la revolució de l'any 1979, tothom es va entusiasmar. Recordo que partits super d'esquerres, per dir-ho així, es van entusiasmar d'una manera brutal sobre el que passaria a l'Iran, i després l'Iran ha acabat sent el que és. Ara, de totes maneres, també hem d'entendre que sortint d'una situació tan complicada com tenien aquests països, tampoc és tan, diguéssim, estrany que els partits més d'oposició, més radicalment enfrontats amb el que era l'statu quo, guanyin un pes profund. Al capdavall, si nosaltres com a catalans ho pensem bé, entenguem que a les primeres eleccions al Parlament de Catalunya el Partit Comunista a Catalunya tenia 25 diputats, cosa que, diguem-ne, és impensable, per dir-ho així, en aquests moments, que ningú se'n recordi d'això, però era així, perquè el pes justament l'havien dut, el pes de l'oposició a l'statu quo l'havia dut molt clarament el Partit Comunista, que era el que era més extrem, per dir-ho així. Per tant, tampoc ens ha d'estranyar que en aquesta situació el pes se l'emporti, per dir-ho així, els grups islamistes que s'han oposat més a l'statu quo militarista que ha dominat durant molt de temps en aquests països del nord d'Àfrica. Bé, jo només havia de fer una petita introducció al que serà aquest seminari. Evidentment no prejutjo el que cadascú digui, perquè evidentment cadascú pot dir el que cregui convenient, però l'altre dia el president de la Diputació de Barcelona, en una conferència que va fer a l'Hotel Palace, va dir una cosa que de tan senzilla gairebé podria fer riure, per dir-ho així, però que és d'una profunditat, si la pensem bé, important. Diu, què s'espera d'un polític? Diu, que digui la veritat. Que digui la veritat. Això fa 4 dies es deia a tots aquests spin doctors i tots aquests que parlen d'això i del màrqueting polític, etc., diuen exactament el contrari. Ens hem passat dècades que el polític no havia de dir la veritat, perquè si deia la veritat, senzillament espantava, per dir-ho així, a la població, als mercats, al no sé què. En definitiva, fer una política o promocionar una manera de fer política que consisteixi en la trampa, en l'engany, en la simulació, en fer veure que n'hi ha uns que saben més que els altres, per dir-ho així, en definitiva és fer un flac favor a la democràcia. I jo crec que en aquest sentit el canvi de cultura política sí que pot provenir de les fundacions de caràcter polític. Unes fundacions que cada vegada han de ser menys de partit i més han de ser ofertes de cara a la societat. Ja sé que a tot arreu no és exactament igual,
el rol que tenen les fundacions polítiques, no? Però pel cas que a nosaltres ens ocupa, per nosaltres va ser un balsàmic que el fet que un partit polític, en aquest cas Convergència Democràtica de Catalunya, transformés la seva fundació política de partit en un think tank ofert cap a la societat, obert cap a la societat, pensant per a la societat i oferint propostes per a la societat, que després el partit polític, evidentment, pot, diguéssim, també aprofitar-se d'allò que surt d'aquesta fundació. Per tant, no és tant com a vegades es planteja, per exemple, en la Fundació CatDem, que és, a vegades ho he llegit així, que diu el que proporciona la ideologia a Convergència Democràtica, una cosa així, no? Primera perquè seria pretensiós per part nostra creure'ns que ens fan cas en aquest aspecte, sinó que nosaltres, en tot cas, el que intentem és assenyalar tendències. I això, els hi agradi o no els hi agradi, la fundació que més bé ho fa en aquest país es diu FAES, que assenyala tendències d'una forma molt clara sobre quina és la seva manera d'entendre el món i la democràcia. En fi, que moltíssimes gràcies per ser aquí, espero que passin una bona jornada. A tots els convidats els agraeixo el fet que hagin volgut estar aquest dia aquí a Barcelona i espero que tinguem en el futur oportunitat de continuar col·laborant. Moltíssimes gràcies.